Els pobles de la nostra illa estan millorant amb el Pla Especial d'Inversions per a Municipis de Mallorca del Departament de Desenvolupament Local del Consell, amb obres de pavimentació, enllumenat públic, xarxa d'aigües, eficiència energètica i moltes altres actuacions que sumen 30 milions d'euros per a 244 projectes executats. Gràcies per cuidar el teu poble. Consell de Mallorca. Públic vol dir teu. Avui, 15 de desembre, hem vengut a Viniali perquè avui inauguren l'exposició del seu ballem. Aquest ballem que des de fa ja uns anys fan perquè el pugui veure tothom de Viniali, de Sencelles o de tot Mallorca, d'allà on sigui que vulguin venir-lo a veure. Avui inauguren 15 de desembre, però tot començava fa just dos mesos. La setmana del 15 d'octubre, en Tolo, en Jesús i un engrapat de bona gent d'aquí de Vinyali s'hi posaven a fer-lo. Així que això és el que veurem avui. Aquest recorregut a com s'ha fet aquest balam que avui s'inaugura. Benvinguts. I començarem amb en, en Miquel, el eh, bal de pedani de, de Vini Ali. A darrere tenim els que fan la eh, feina, però en tu volíem demanar-te especialment com ha estat l'inici eh, de, de, de començar a armar tot aquest ballem. Després en tot el món si hi ha coses noves, que suposo que sí, però ha costat molt trencar -ho, ja ho teniu per mà? No, com cada any ja ho tenim per mà i és una alegria molt grossa poder a veure que el mateix és més o menys de l'any passat, tornant a començar amb aquesta il·lusió a poder a fer-ho l'any per aquest poble de Vinyali. Mm. I la gent? La gent del poble ja vos diu eh, que quan començau, què feis, què fareu, quines novetats hi haurà? Sí, sí, la gent de, de Vinial ja mos demana que ja heu començat. Eh, hi ha novedats en guany, dic que eh, hi haurà qualsevol novedat, però no són jo que ve dir, és qui ens fa la novedat, perquè jo ja me som els que hem de posar una mà, que, que en Tolo me diu, Miquel, vine avui o vine demà, però els qui hi tenen novedats és en Tolo, que és el mestre del batlem i l'ajudant que té, que és en Jesús. Mm. El que està ben clar, Miquel, és que ja ho doven, dic doven, o de veu, ja tenim molt per mà, perquè enguany heu començat un poc més tard que altres anys, eh? No, més o menys. Ah, no? No, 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 no. Més o menys començàvem en aquest temps. Tot d'una, després de Sant Francesc, que fan una missa aquí en el convent, eh, les motges, tot d'una la primera setmana començant. No, més o menys començàvem el mateix. Eh, un dia, dos, en banc, en res. Però sempre començàvem aquesta setmana a fer feina. La inauguració, evidentment, ha estat 15 de desembre. Fins quan estirà obert? Estirà obert fins dia 3 de febrer que és, acaben d'un menjar, que quan se lleven tots els balanys de, de, Mallorca, es, nosaltres també el dia 3 de febrer el tancarem per, tu, per tothom, ja per públic i això, ja començarem a desmuntar-lo en el, en el ballen. Perfecte. I d'hora, Miquel, si te anem a veure amb tot el que mos diu de que han eh, necessitat per tenir aquesta poca estructura que veiem i sí, quina novetat tenen en guany. Sí, és ell que el vols ho ha d'explicar, però ja vol dir que és, és ell que tot l'any fa feina per Batllany de vinyali. Eh? Molt bé, Miquel, gràcies. A Avui doncs, Ara estem en certista, com ho deia en Miquel. Heu començat aquesta setmana, Uh, la setmana que quedi clar, des doncs, de dilluns 15 d'octubre. I quin tens una necessitat per posar aquestes terimes i aquesta tela, que de moment pràcticament és l'únic que heu pogut fer, no? Exactament, i llevar la lampra, la famosa lampra que mordeu de cul cada any. Ja. Bé, bueno, uh, van a començar dilluns a uh, preparar les coses, com veus ja tenim la terima muntada, i uh, la tela queixa que mordona una sensació de cel, en què no ho sigui, però sí, sí. per nosaltres ho veus. Efectivament, perquè això ha de tenir un, un, un cel, no tenir bueno, un cel bastant blau, sí, sí, eh? sí, sí. no fa mal temps en aquest ballet. No, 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 no ha estat el que ha passat per ahir, però sí. va, ja. Anem a veure, uh, Tolo, um, Enguany, quina quines tenim? Que crec, me hm. la manco que no intuïm porta, que és això. Uh, no importa que ho digui jo, basta que ho vegeu eh, darrere jo, doncs pues, són el seguiment de, del poble de... El castell de l'Aró. castell de l'Aró al eh, completó. Sí. I que l'any de... passat vaig fer una micona, però un guany tothom me demanava, me demanava, doncs pues, m'he posat tot l'any a fer aquest, aquestes cases. Efectivament. Aquestes cases, cases de, de, del castell de l'Aró. La gent ha de tenir clar que això que estàu veient és el castell sí. de l'Aró, eh, fet durant tot el que duim d'any, sí. Pantolo, pan pen, i fet tot per ell, home, no, no és que s'hagi comprat, és tot fet per tu, fins i tot has de tallar de safarola, sí, sí, eh? has de tallar fins i tot d'aquell campanari, i aquella campana, tot és fet teu. Tot és fet, tot fet meu, menys la campana, la campana és comprada perquè ja... Coses... Però vaja, la vaia de cercar bastant de temps, la campana, perquè no la trobes cada dia, una campana teta d'aquestes. Uh -huh. Per tant, intuïm que un guany el balem serà totalment diferent de l'any passat, ja que això abarca un bon percentatge de l'espai. Sí, sí, uh, serà totalment diferent i esperem que sigui tan guapo com l'any passat, almenys. Uh -huh. I tot això, perquè evidentment has estat un any per fer-ho, però si hi haguessis de comptar les hores, ho saps? No, perquè això per jo uh, ve a ser un hobby un hobby que m'ha dut mal de cats, perquè coses que em surten bé, coses no em surten bé, jo he de tornar a repetir, he que d'anar a cercar una cosa, he d'anar a cercar l'altra, he de demanar, he de pujar en el castell a fer les fotos per poder les seguir, i això pues, doncs, m'ha dut un temps. Aquest temps no el compro perquè, com te dic, és el meu hobby i parc molt de gust de fer-ho. I de no res, deixam de moment aquesta setmana del 15 d'octubre aquí, i d'aquí 10, 15, 20 dies tornarem a en com a Molt bé, a vos esperes. Han passat 22 dies de les darreres imatges que heu vist i si el primer dia parlàvem amb en Miquel i amb en Tolo, ara ho farem amb en Jesús, que en Jesús diuen que ets ajudant, però ja fa anys que ho fa, jo crec que n'ha après molt. Jesús, pot deixar un moment el suro aquest. Anem a veure, Jesús, eh, que tu sempre ho has dit, l'any passat ja mos ho digueres, tu vens a ajudar, sí, sí, però un riba a prendre. Bueno, sí, però jo faig la part, diguéssim, més mecànica d'estemes. tema. La part artística és aquí a Montolo. Uh -huh. uh -huh. Em dic que això està agafant coses, és a dir, d'aquí cap allà. No sí, hi ha res, però sí. d'aquí cap... Vull dir, tot el que tenim aquí darrere ja, ja té forma, ja té cosa. Sí, mos ha dut feineta, ara haurem de córrer un poc perquè... Sí, ha perquè han passat pena. 22 dies, sí, i en 22 sí. dies entre cometes, només s'ha fet això. Sí, hi ha, hagut, hi ha hagut dies que no hem fet tanta feina, no hem pogut fer-ne, i bueno, eh, sí, s ha, s ha, ha passat el temps i, i, Va. i mos en calça. Va bé, els dies de teniu clar que això es tira llet. Sí, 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 segur, això Va. segur, això segur. Què estaves fent ara quan t'hem interromput? Pues ara estic plantejant per on passarà el torrent. Ara aquí, per aquí passarà el torrent, i ara estem fent la base per fer-lo. Mm. Entenem i que tot el que veiem és el, el suro, la terra, les figures, estan, diguem, l'esquelet, és aquest material? Sí, sí, el que empleem per, per fer els diferents nivells és tot, és tot per espant, és per espant. i, i que fa amb, amb, palillos o, o, ferrat aferrat en, en silicona. És una manera que no té per què passar, però si un dia s'esbuca, no hi pot haver mal, perquè evidentment això s'hi queda amb un qualcú, no li farà molt de mal. No, que va, això no, això no, no. Mica. això no, això no, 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 I d'ara, Jesús, continua amb la teva tasca i ara veurem en tot el que mos diu d'aquests avanços, d'aquests 22 dies. Perfecte, molt bé, gràcies. Ah, bé, mos hem enfilat i li demanarem a en Tolo que deixi un moment sa feina i anem a veure Tolo. Uh, 22 dies, com dèiem, han passat. Estàs content de, de lo que vas veient? Mm, uh, en aquest moment sí. sí, sí, perquè sé que me queda encara oh, quasi un mes per endavant, pues, com, comprenc que la cosa va bé. Sí, eh? que cosa va bé. I suposo que, que, que quedarà acabat. El mm. que sí si que va és el eh, castell de l'Aró, que el sí. primer dia en parlàvem que era la novedat d'enguany, la part del castell de l'Aró pràcticament, pràcticament està, està acabada, acabada, no? Pràcticament està acabada, sí, mm. sí. Li falten quatre detallets, per exemple, hi ha quatre figuretes que no m'acaben d'agradar i et canviaré per unes altres. Però en realitat està acabat més mm. que de l'Aro. Perquè no li pot posar molt més coses perquè no hi ha més coses allà dalt. Efectivament, no mos han d'inventar el castell no, de l'Aro perquè efectivament... està allà i està com és. Ni més ni menys. <laughs> a veure, de totes les peces i... que utilitzeu, eh, d'un any passat l'altre se, se fan malbé, aneu de, de fer de noves, aneu de comprar de noves... Bueno, cada any sempre facin la micona d'algo. Per exemple, es Espanya en guany hem no anat a comprar perquè volem fer aquest riu, com ha dit en Jesús, i no teníem abastament. I hem anat a cercar, no, perquè uh, gràcies a, a en Miquel té el seu fill que fa feina a, a, a Consell i mm hi -hmm. podem anar. Ens esperen els germans. Miquel el Val de a Pedani. Val de Pedani, okay. sí. I tenim les portes obertes per es posar espant. El suro, et surt a com a per un any i per l'altre et mou et serveix. Això se compra, et surt? Sí, sí, sí. Evidentment no vau estar per anar a Gafaula. No, això ve d'Extremadura. Que és on més n'hi ha. Sí, és el cornoque que se diu. I fem un pedidor allà i a un pal d'eu mos envia, no hi ha cap problema ni on. Per cert, Toló, aquest riu que mos dit que hi haurà per aquí damunt aquesta forma que veiem d'esforespant, durà aigua real? Uh, esperem de que sí, perquè enguany ha plegut bastant, per sort o desgraci, i uh, així com l'any passat no em va venir perquè no havia plegut, enguany guany em, em vendrà. Les se, són aquestes. Ah, està bé, està bé, però bé, no serà imitació amb, no, amb paper no, d'alumini? No, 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 això ja està passat de la història. Serà aigua. A, que, a, cases particulars perquè fan el petit balamet, posen un poc d'això que m'ha parit molt bé, no sé si m'entenu, però nosaltres aigua, aigua és el principal. L'any passat van quedar un poquet, però van posar l'excusa que això que no havia plegut i encara mos va sortir bé. Enguai no mos serveix. Enguai no mos serveix. Perquè bon dia dulce que ha caigut. Vamos, vamos, ah. i esperem que no faci més mal. I de res, han passat 22 dies del primer dia que mos veiem, ara estirem més o manco 20 o 22 més i vendem a veure que pràcticament poden dir que serà allà, sí, sí. o no? Uh, jo espero que sí, perquè si no fos així haurien de, quedar, haurien de quedar vespres a, a muntar. <laughs> Hauran d'inaugurar Nadal de l'any que ve. <laughs> Efectivament, sí, sí. Però va, mm, si no hi ha res de nou sí que ens acabat. I ja, estem a finals de novembre amb això que ja té molta cara i molt d'ulls i no està acabat, però bon lletjut l'ha avançat que està. Miquel, ja hi ha nervis a mesura que s'atraca l'inauguració? No, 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 no ha nirvis perquè es qui fa el està ben tranquil que es tira dia 15. Això no, nirvis no en tenim cap ni un. Amb aquest artista que tenim no ha perquè hagin de passar nirvis. Eh, perquè, tenim en tot per allà darrere. En Tolo per darrere que fa feina a tope però diu que no. Malament ha de quedar un vespre, diu que no passen nirvis, que digui dia 15, o antes de dia 15 es tira llet, però dia 15 ha de ser nirvulació. Anem hmm. a veure, eh, la darrera vegada que veníem ja ens parlava de que hauria aigua i que seria aigua. I bé, ja, de fet, ja la, ja veiem aquí, com cor. Bueno, ja la veus, aquesta aigua, però... Eh... Per cert, un poc bruta. Bueno, això és uh, un poc bruta aposta perquè es tornen de viniadi, com que vosaltres tenim una, una aigua bastant bruta i volem mostrar lo, almenys el meu com arriba uh, a viniadi, uh, aquesta aigua bruta que tenim per desgràcia. Sí, durant el mes de octubre, final d'octubre i novembre, efectivament, hem sabut que les aigües de, de Vinial hi van un poc brutes, Uh, en fi, la gent que repassi la sa meroteca sabrà un poquet, Venga, sabrà perquè de, per tant teniu una aigua reivindicativa. Claro. en eh, Tomeu, com que té aquestes idees tan bones, va dir, hem de reivindicar el que nosaltres patim amb aquesta aigua que mos dins el torrent. Hmm. Bé, s'inauguració serà dia 15, això no, no, no canvi, ha no, ah. no hagut cap canvi ni res. No, no ha hagut cap canvi ni A les set i mitja haurà s'inauguració el veldam. Què se sembla? Com està de moment el Baldanc? Que, evidentment, no està acabat, però ja ja té molta de forma. Home, clar, si veus això que tenim aquí davant, que és el castell de l'Aró, això crec que els aleronès estiran orgullosos en guany d'en que hagi, que fet el castell de l'Aró, però idèntic, idèntic, el castell de l'Aró. Jo crec que els aleronès poden venir a veure la rèplica com ho ha fet en Tolo. Sí, sí, d'això n'hem anat parlant i, efectivament, ha quedat una rèplica perfecta. Referent en el que recordes tu de l'any passat, uh, creus que aquesta encara serà més espectacular? Això ja t'ho demana a nivell uh, aficionat. No, jo crec que sí, perquè mateix, ara mateix el que tenim a darrere, que en guany, gràcies a Nantolo i uh, a l'ajudant que tenim en Jesús, si ho veureu, s'acaba acabada i tot això, hi ha un parell de coses que jo no m'ho pensava mai, no m'ho pensava mai com ho poden fer. I tu, per que més o menys vist, el que en guany hi eh, ha a dins la cova. Mm -hmm. I en tot, um, cada, cada any té unes idees que després quan ets veus quedes... Eh, fa molt mal d'indavant perquè ets veus acabada de diu, joder, i di un quine, guany, quines idees. I ja té ser de l'any que ve que Ja hi pensa. Ja pensa en de l'any que ve. L'any que ve no, no posaré <laughs> això, això i això. és una cosa molt bona, tenia idees per l'any que ve. I de res, Miquel, tu i jo ja tornarem a enxerrar el dia de i anem a veure el mestre Mem, què mos diu. Vale, moltes gràcies. Tolo, poden dir que aquesta és la teva taula de, de, de feina. Però hi ha moltes peces. Quedaran col·locades totes quan tinguis el ballem acabat? No. Encara. En, sobraran? En sobraran. Sí, eh? Se podria fer un altre ballem. Uh, uh, L'estiu que he fet en guany, pues, com vosaltres veus, és molta de muntanya i em fa en falta, o sigui, n'hi entenc que bastantes encara, però en sobraran. Sí, hi ha molta muntanya, per tant, no hi ha pla no hi ha com pla per tenir uh, tanta figura. Ni mar ni menys, és uh. així. Uh... uh aquesta cini que tenim aquí de vora, uh, Morda, que, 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 t'està costant aquí pel Quin pro problema t'estàs trobant? Man? Bueno, eh, el problema és que això fa rodar un motoret molt, molt senzilló i cada any s'encarrega se, se un. Cada any eh, han hem de canviar el motoret, o per bé, o no, per mal, o té una cosa o té altra. I ara en guany tenim el problema de la somereta que, de, que no la trobava. I ara per fi n'he trobat una, i ara tinc aquí a Diantes, que té una peça i no la puc trobar, preparant aquesta, i no la puc trobar. Però vaja, dia 15, quan t'inaugurem, segur que això rodarà. Hombre, per supuesto. Si um... no, me puc tear el que tu t'apareixi. <laughs> uh, estem a, a final de novembre, uh, queden 15 dies per inaugurar. Quant tens previst uh, aquest valor? Jo crec que la setmana que ve, a final de la setmana que ve, ja haurà un bon, un bon final, ja. Sí. Crec que... Si no ha de nou. Cap de setmana del pont de sí, Constitució sí, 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 i l'Immaculada, sí. per tant, vos sobrarà una setmaneta. Exactament. Que la setmaneta que mos sobrarà, si és així, pues podrem acabar quatre tallets que mos fan falta, penjar les neules que cada any en tenc més, sí. perquè també és una cosa que és un hobby també tenen... els afasto? Exactament, sí senyor. Bé, bueno, no els afasto, detall, els retall. Hem dit que avui dia queden més o menys dos metres quadrats per ompli. Supos que li falta el suro i que va de vestir, no? Efectivament, ho tenim tot, el que passa és que falta eh, decorar-lo, mm -hmm. o sigui, muntar-lo. I de resta de l'ho? Uh, es que el programa avui, en aquest moment, en aquest moment acaba el que han estat les prèvies. A partir d'ara, ja el pròxim que vegem ja és el dia de la inauguració, sí, sí, el dia 15, que serà un èxit, com no uh, pot ser d'una altra manera. Jo ho espero, perquè l'any passat va fer un dia molt dolent, i això va quedar atiborrat. I en guany espero que tothom guanyi el mateix i més. I vos dic una cosa, quedeu convidats com cada any. I tal com vos dèiem a la darrera entrevista, quan mos tornàssim a trobar ja seria dia 15, el dia de la inauguració. La gent ja està esperant a fora, mos han deixat un poquet aquí lliures per poder entrevistar Anna Rosa Roca, que ella és regidora de Cultura de, de Sencelles, que com bé bon se vol vinial i pertany a Sencelles, i aquí la tenim. Finalment els artistes ho han aconseguit. I tant, i tant. És un plaer tenir gent en el poble com aquesta. Sí, sobretot amb aquest Bueno, és espectacular, cada any se supera, cada any és, jo crec que mi, no millor, però sí, s'iguala i sempre un poquito més. Un, un escalonet. Un, un escalonet, un escalonet. En guany pres inclús com a més gros. Aquí estic sempre jo, què dóna? És la sensació que quan t'entres, hi ha els mateixos metros, tothom ho sap, perquè els passillos és el mateix, però tu saps, quan tu mires, és com més ampli. Mm -hmm. Jo, li ara ja xerrava amb el mentor dic que, que, perquè és això que m'ho aquesta sensació de tanta amplitud. I crec que és perquè ha posat menys cases en guany. La mm -hmm. sensació aquesta de posar menys cases, el que trobes que té molt de detall. Molt de detallet. i molt aquest de castell detallet... de l'Aro... De molt de... Sí, el castell de l'Aro és impressionant. No. I demanaven els de l'Aronès que si volen venir a veure-lo, per favor, que és una rèplica exacta, exacta, ho poden donar en fa. fa. Saben que en Tolo és mestre. Uh encara té molt d'any per poder-lo fer, sí. però he d'entendre que ja té un relleu. Bueno, no sé, és un sí. relleu. No passa cap aquí, Rosa. No, no te'n vagis. Aquí, tu passa aquí. No te'n vagis, Rosa. Qui ets tu, mem? Ja som el seu net. El net de, de don to -lo. tot el que vol. Sí. I el teu nom, qui és? Eh? Quin és? Àlex Cabot. Àlex Cabot. Has fet qualque vegada, qualque cosa t'haguessis? Has ajudat en el teu predí o no? Sí, l'he ajudat a pintar. A pintar? Sí és un artista. Sí, massa. És eh? tan artista com bon predí? Sí. O millor? Jo bon predir. així m'agrada, ara es queda molt bé. Eh? Però no el deixarem que ho miri en aquest programa, que no, que no s'infli massa. Uh, senyora regidora, nosaltres acabarem el programa parlant també una altra vegada amb en perquè tenc una cosa pendent que mos va quedar de, de repic que ara amb ell, però enhorabona per aquesta feineta que feis aquí a Vinial i que malament sigui un llogueret de sencelles i molt petit, Té una gran vida. Jo l'únic que puc dir és que moltes gràcies a ell, a en Jesús, sobretot, mm -hmm. per aquesta gran feinada que fan i per tota la gent que arriba a conèixer Vinià i sencella gràcies a ells. Una bona. Gràcies. I acabarem aquest programa amb en Tolo Cabot i en Sassini, perquè la darrera entrevista que te fèiem, el darrer de vol que fa uns minuts hem vist, mos deies, quan venguèrem, que no hi havia manera, Sassini te donava problema, no sabies com acabar-la. Finalment, Déu-n'hi-do, com ha acabat. Doncs pues ha quedat així com jo volia, que dóna voltes. Però t'ha costat. M'ha costat i simplement ha estat posar un pavilló. Per ell mentida. Per ell mentida. Però és així. Sí. Un doi com aquest. Un doi com aquest. Mm. Sí, sí, sí. No li trobàvem, no li trobàvem. I al final el us diu, ja veig a on és. Va dur el verbi aquí, va fer un fora de va posar un pelillo i ja va estar. I aquí està, que dóna voltes. Jo ja ho deia, tant mateix quan venguem el trobarem arreglat. Sí, sí, així ha estat, ah. així ha estat. I de, supos que content que de ja l'expectativa que se veu avui de, molta de gent que ve a visitar el no? Sí, així és. Uh, això és com se te paga. eh? No? Uh, exactament, avui és un gran dia perquè la gent uh, ve tant si fa fred com si fa calor, com si fa aigua, com si fa neu. Eh. Com per aquí. I de, per acabar, només recordar, fins quan se podrà visitar? Fins que la gent vulgui. Fins fin dia d'or de febrer el tren muntat o sigui, disponible en el número de telèfon que hi ha, doncs pues, mos telefonen i venim a obrir. No hi ha cap problema ni un. Molt bé, tot l'aigua. Enhorabona. Moltes gràcies. I dona dones. també l'enhorabona en Jesús. Vale, moltes gràcies i que l'any que ve sigui un altre any. En salut i alegria. Esperem que sigui així.